descobrint la ciència. La ciència és una activitat destinada a adquirir coneixements a partir de la investigació, de l'experimentació. Descobrim aquelles ciències que ens ajuden a conèixer el nostre món. Biologia, botànica, zoologia, física, química, astronomia, matemàtiques, amb l'aritmètica i la geometria.
Descriure una màquina que feia finestres pel cel. Jo inventaria una màquina que no pareix ser una pentina. De l'Escola Maria Àngels Anglada,